Jaume Figueres és un dels crítics més populars del nostre país. Fa 24 anys que cada setmana comenta l'actualitat cinematogràfica al programa Cinema 3 de Televisió de Catalunya. Després d'haver passat per Canes amb el temps just, Figueres dona la seva opinió sobre les últimes novetats de Woody Allen i Steven Spielberg. És molt diferent la feina d'un crític diari que ha d'escriure el dia següent per La Vanguardia o pel Punt, que com jo que ha de fer una crònica més distanciada al cap d'uns dies, no? Per tant, jo no tinc aquesta pressa, però a vegades jo crec que part de la crítica que veu les pel·lícules, no ho perdeu de vista, a 8:45 del matí, moltes vegades amb lleganyes i encara quan et regalim la marmelada, té una visió a vegades molt precipitada de les coses. I llevat que sigui una obra mestra des del primer moment, a vegades no ho pots valorar. Per tant, jo planyo una mica els meus companys que han de fer aquesta tasca diària d'enviar la seva crònica just acabada la projecció. Jo crec que és molt més divertit i crea més distància el que faig jo i altres companys que fem una crònica al cap dels dies entre el que tu has vist, el que han vist els teus companys, en aquest cas de TV3 també, no? Per tant, Cans és molt, molt, molt esgotador, molt, molt, molt cansat, això sí que és veritat. Jo crec que s'esperava amb una certa recança perquè semblava que era una targeta postal de Barcelona exclusivament, i ho és, però ho és positivament, i sobretot és una història de 5 personatges que s'emboliquen de maneres molt diverses. No és especialment còmica, però la gent va riure d'una manera insospitada. Per tant, vol dir que la pel·lícula funciona, i me n'alegro que funcioni, i sobretot els actors espanyols, el Javier Bardem i la Penélope Cruz, estan fantàstics, perquè donen la sensació com si haguessin improvisat, com si el Woody Allen digués: no entenc el que dieu en castellà, dieu el que vulgueu, i us baralleu com si fóssiu una parella normal, i això funciona. Solo podré vivirte en la distancia y escribirte una canción. Te quiero, Barcelona. Jo crec que és una pel·lícula que ha decebut en general, perquè és explotar una mica massa les aventures d'un personatge que ja ho tenia tot dit, no? I jo penso que tant l'Steven Spielberg com el George Lucas han volgut fer calaix d'una manera una miqueta descarada, i la pel·lícula, a mi, no he sigut mai un fan d'Indiana Jones, però la pel·lícula és bastant avorrida i sobretot que té uns elements completament fora de les pel·lícules d'aventures, no? Antes que el diablo sepa que has muerto, que és una pel·lícula tremenda, amb un guió fantàstic i molt dura, però que jo crec que recupera una mica els grans clàssics del cinema americà amb famílies que tenen problemes molt seriosos. Jo crec que és la pel·lícula del semestre, no sé si de l'any, però aquest primer semestre sí. Todo ha salido mal. ¿Qué cojones voy a hacer? Estoy metido en un buen lío. ¿Sabes que tengo un amante? Te apetece repetir. ¿No te ves a enfadar? ¿Cómo vamos a resolverlo? ¿Vas a ponerte gallito? ¿Vas a hacerme daño? Dios mío, Andy. ¿Está todo en orden? ¡Yo que no! ¡No! ¡Cierra el pico! Es tarde para echarse atrás. Esto es nuestro futuro. Jo crec que el cinema té una crisi que no sé com en sortirà. El cinema, me'n refereixo amb pantalla gran, amb un cine gran, no? Difusió del cinema en general, jo crec que hi ha prou promoció, inclús els cineastes espanyols o catalans a vegades es queixen, però jo crec que quan hi ha una pel·lícula que se sap bellugar bé, arriba a tot arreu, i surt a totes les televisions, i surt a totes les ràdios, i surt a totes les cadenes. Per tant, moltes vegades, el boca a orella és el que acaba fent funcionar una pel·lícula. Jo no sé què faig amb el Figueres del Gran Cuido, he de dir, a mi em van trucar, m'han dit: proposem això, és un programa cultural de preguntes i respostes, em van enviar una mostra de com era el programa original anglès, em va agradar i vaig dir que sí. Aquí el Gran Cuido està enriquit amb altres coses, que fan el converteixen una mica més també en un reality show en part, però jo crec que té una dignitat i que jo no me'n penedeixo en absolut, a part de que és molt divertit compartir taula amb una estrella del pop com la Marta Sánchez, amb un xicot com el Carlos Blanco, que és molt especial, i sobretot veure doncs un plató amb 100 persones treballant, que és una cosa que jo no havia vist mai, perquè TV3 a vegades treballem amb un equip de 6 persones i ens ho fem tot i tot surt. Per tant, és una experiència enriquidora, no sé si repetible, però enriquidora sí.